Recer de la Mar, Artur Álvarez passeja la veu i la paraula com ho feia el poeta Miquel Peris. 25 anys després del seu traspàs, li ret homenatge musicant els seus poemes. A la Torre de Marfil de la meva... Us hem adentrat en poemes realment que són per escoltar a mitja llum, com dic jo, tranquil·lament en casa. Un món idealitzat. Cal que hi hagi empatia entre el poeta i el músic. Artur s'ha ajustat a la pell de cada vers de Miquel, perquè amics com eren compartien l'essència de la vida. Reflexen molt la seva interioritat, el seu sentiment, la seva forma de veure, d'entendre la seva terra. Soc el vaixell. Per a traslluir-hi sa manera absolutament mediterrània, Artur ha confiat una vegada més la direcció musical en el seu fill Carles Álvarez, reconegut músic, compositor, arranjador, enginyer de gravació que ha transformat els poemes en una festa per als sentits. Una mar rissada. Música de cantautor, però sí que se li ha intentat donar un aire més mariner, més mediterrani. Una araboga plora l'hivern. Bossa nova, habanera, cançó pop, popular, però amb una interessant fusió, amb toc de jazz, country, blues, bluegrass. Fa una rialla cercant son niu. Bressol mediterrani que tanca l'homenatge amb versos a Miquel de poetes que busquen el recer de la mar. Mai no va tenir vaixell, però estimava la mar i a ella. Passeja, bocabadats. Ens mirem la mar igual que ens mirem el Miquel, pels viaranys del temps, pels corriols. Cançó d'autor que fa que al mar trenquen les ones i on els salnitres guita la perfecta harmonia. Entre els vells camins